gràcies per venir. Ens fa una especial il·lusió avui doncs, fer aquesta roda de premsa per presentar la nostra Festa Major. Ens acompanya doncs, el regidor de Cultura, tinent alcalde de Cultura, el Carlos Guàrdia, i l'Andreu Campius, un dels tècnics importants que ha fet molt bona feina perquè aquesta Festa Major doncs, sigui una realitat. Abans de tot, agrair la feina de tota la gent que hi ha al darrere d'aquesta Festa Major. Hem de ser sincers, hem de reconèixer que aquesta Festa Major, molta part, evidentment, com sabeu, estarà ja preparada per l'equip de govern anterior, que va estar treballant fins a l'últim dia per deixar-ho la majoria de les coses lligades, i per tant aquí doncs, agrair a tots els tècnics i sobretot a la regidora de Festa Sortina, la Sílvia Isla, doncs, la feina que ha fet. I després doncs, aquest relleu ha agafat el Carlos i ha estat coordinant doncs, acabar una mica de fer que tot això funcioni, que això rutlli i que d'aquí molts pocs dies doncs, tinguem a finals d'agost aquesta Festa Major tan fantàstica i que esperem que sigui molt gaudida per part de tots els urgents i les urgentes. I agrair la feina doncs, això, de tots els treballadors municipals, de tota la gent que hi ha al darrere, que a vegades no es veu, però que sense aquesta gent seria impossible fer la Festa Major, la coordinadora de casetes, la comissió de festes, òbviament, el Consell Municipal d'Infants, el Consell Municipal de Joves, totes les entitats, tots els clubs i tots aquells voluntaris que fan possible que tot sigui un èxit, així com tots aquella gent que els hi tocarà treballar durant la Festa Major i que sense la seva feina, sigui des dels serveis municipals o altres. Doncs de tots els treballadors que sense la seva feina també això seria impossible. Abans de donar la paraula al Carlos i a l'Andreu, també doncs, dic que com no pot ser d'una altra manera, també la nostra Festa Major se sumarà a la campanya d'una festa lliure de violències masclistes, la campanya de també és cosa meva, per un Alt Urgell lliure de violències masclistes i de LGTBI-fòbia. Dono ja la paraula al Carlos, que us donarà una mica més detalls, i després l'Andreu us acabarà d'explicar tots els temes com a nivell. Merci. Com deia l'alcalde, l'edició d'aquest any, doncs, que en breu ja la tindrem enllestida. Nosaltres ens queda, estem enllestint alguns aspectes previs i després, òbviament, doncs, amb totes les entitats i que esmenta l'alcalde, doncs, vetllar perquè funcioni tot correctament aquests dies. L'edició d'enguany aplega gairebé una vuitantena d'activitats, pensada per tots els públics. Després sí que l'Andreu us explicarà una mica més detall alguna d'aquestes activitats i alguna de les novetats, però sí que nosaltres voldríem destacar una d'elles perquè cada any és la que va agafar més embranzida, és una de les més participatives, que és el Correfoc. El Correfoc, a càrrec dels Diables de l'Alt Urgell, cada any hi ha més participants, no només de la gent de la Seu, sinó també està atreguent gent de fora. Per tant, això és molt important perquè estem situant el Correfoc com un esdeveniment de referència. I això vol dir també que els Diables de l'Alt Urgell doncs, cada any doncs, milloren, van incorporant algunes modificacions, noves aportacions perquè sigui un esdeveniment el més atractiu i segur possible. Per tant, és una de les activitats que cal destacar de la festa. Pel que fa a la comunicació, que aquest any doncs, va a càrrec de l'empresa Formes, dir-vos que la comunicació de la Festa Major estarà disponible en format paper i en format digital, en format paper en el programa, que ben aviat, doncs, properament el distribuirem a totes les llars de la Seu i de Castellciutat. I en format digital estarà tota la informació disponible al web www.fmlaseu.cat, on trobareu disponible la programació i tota aquella informació d'interès de la Festa Major, així com els diferents perfils de les xarxes socials, de Facebook, Twitter i d'Instagram. Així mateix, doncs, el llibret de Festa Major estarà, en aquest cas, doncs, disponible allà treu a l'Espai Armengol i a Turisme de l'Alt Urgell. Per tant, una mica seria una visió general de la Festa Major i, si us sembla, doncs, l'Andreu us explicarà amb més detall aquestes activitats o les novetats de l'edició de la Festa Major. Hola, bon dia. Probando. El principi de la Festa Major ha estat dissenyada per buscar un equilibri en quant a participació, o sigui, en quant a diferents franges d'edats i gustos de la població. Per tant, d'aquesta vuitantena d'activitats hem de destacar, jo crec que pràcticament en més de 30 activitats hi ha una participació de grups locals, tant sigui, per exemple, 18 grups esportius que organitzen activitats esportives, fins a unes
15 o 18, o sigui, 15 entitats locals que fan des del seu folk o els diables que fan normalment el correfoc, els foilats que participen al, al camp de Codina, cornovesteus que fan activitat, o sigui, una activitat itinerant al lloc de la seu, amb, el seu repertori, la signo que fan un concert amb la seva família, és a dir que bueno, és una oferta equilibrada i amb moltes activitats amb el protagonisme de l'ús de la seva. Penso que vull destacar. En quant a novetats, hi ha moltes novetats, però o sigui, podré remarcar una sèrie d'elles. Bàsicament van molt enfocades a públic familiar, que és una dels segells, jo crec, d'aquesta festa major, buscar l'equilibri tant de la programació com de les edats. I hi ha moltes activitats que van enfocades a públic familiar de totes les edats, és a dir, inclús la prèvia i el tot petit com a punt de referència que és per totes les edats, des d'un fill més petit de 2 anys fins a l'avi ens faran ballar i saltar durant durant una hora seguida, sense dubtes. Després també inclús l'espectacle que hi ha del McLaren també és adreçat a tota la família, encara que sigui el dijous a les 10 de la nit. I la biblioteca, en aquest cas, també el dimecres, que és un dia que habitualment feia la bibliopiscina, ens ofereix un espectacle familiar d'un grup basc amb dos passes, amb dues sessions. És a dir, tot està molt enfocat a que tothom que vulgui, que estigui pel carrer i vulgui anar a una activitat, pràcticament pugui ser atractiva per tots els públics. Una de les novetats que volia remarcar també seria la de... un espectacle familiar dins del seu folk, que seria l'espectacle Essències, de Pepino Pasqual, que és un senyor de referència en el món folk. Després també hi ha una altra novetat, que és una ballada i una classe oberta de swing a càrrec del grup Swing Pirineu. Un tobogán de 25 metres que s'instal·larà al Caperol de Cerdanya perquè tota la família pugui desnissar-se a Costa avall. Sense preocupacions i tot això. De quants metres? De 25. I, bueno, i també un any més també l'Associació de Geure de Trugell ens ofereix una jornada de jocs de taula el dimarts 27 de la nit al pati de la biblioteca. A més, un grup de classeu, que organitza jocs de taula. Bueno, en veritat, jo crec que està tot bastant dit i no tinc gaire més coses a dir. Bueno, naturalment hi ha els grups oficials, el bus i... o sigui, sí, una mica... els grups tant bus per tot el braç, que seran els caps de cartell, tant el dissabte com el dilluns, acompanyats de grups de versions de qualitat molt contrastada i també, especialment també, una nit on hi ha un DJ que és el de referència també, que és el Tonés Codina, que és conegut també per la seva participació en un programa de TV3, si no m'equivoco. I, bueno, en principi, crec que està el programa està tot molt a vista. I ja per acabar, doncs, us anuncio algo que suposo que esteu esperant, que qui farà el pregó de Festa Major aquest any. Doncs aquest any el pregó de Festa Major creiem que no el podia fer ningú més que qui s'ho ha guanyat durant tot l'any passat, que és l'equip sènior femení del Cadí la Seu. Com a reconeixement a un club de casa nostra que aquest any, o aquesta temporada, celebra els seus 50 anys i que justament doncs, la temporada passada va fer una temporada espectacular, que eren terceres de la Lliga, i classificant-se per Europa i que aquest any doncs, passejarà amb molt d'orgull el nom de la Seu per totes les ciutats europees on participarà. És un reconeixement amb elles, és un reconeixement al club i és un reconeixement a tot l'esport femení en general, des de l'esport base fins a l'esport d'èlit, com ara mateix doncs, tenim una usillenca que va quedar tercera amb el campionat, l'últim campionat celebrat. Campionat del món o campionat mundial? El campionat mundial celebrat fa ben pocs dies, la medalla se la va menjar el diumenge. Doncs l'Anna Palma serà una de les pregoneres d'aquesta festa major i per nosaltres és un orgull doncs, que ho hagin acceptat i que n'hagin acceptat el repte de fer el pregó com aquest reconeixement, ja us ho dic, a tot l'esport femení hi ha un club molt nostre, hi ha una temporada fantàstica que ha fet i una temporada l'any que ve que esperem aquesta temporada que també sigui fantàstica.
ens quedem a la vostra disposició per si teniu algun dubte, alguna pregunta, algun aclariment. Els espais són els mateixos? L'objectiu és també fer arribar la festa major arreu de la seu? Sí, però... sí, sí. Sí, sí, s'ha contemplat la posició d'esplais, com per exemple passa el camp de Codina, que ja va seguint habitual. Hem ampliat també alguns espectacles familiars a Joan, a plaça Joan Sansa, i habitualment bueno, tota la resta d'espais que són habituals també les casetes, com per Catalunya, normalment, com passa Patalín, és a dir, que tot està, no sé, està repartit per tots els espais. Sí que no hi ha hagut una ampliació, però sí que es mantenen els que ja són de referència, vaja. No sé si teniu xifres de pressupost, si referent a la seva comparativa l'any anterior, si s'incrementa, si redueix. Sí, hi ha hagut una... De fet, hi ha hagut un ajustament, és a dir, que es gastarà menys que l'any anterior, aproximadament serien cap a un 8-10% menys de... O sigui, mantenint les activitats es gasta un 8-10% menys. S'ha buscat molt el rendiment màxim dels diners, com sempre va ser habitual, i cada vegada costa més, una mica perquè la temporada d'agost tots els grups tenen feina i realment ningú baixa preu, no? Però s'ha buscat... Això també hi ha la implicació de la gent de la seu, que ajuda molt a mantenir el pressupost. Està ajustat.